Molt bé, senyores i senyors, benvinguts al directe.cat. Estem al Fossar de les Moreres, es pot veure aquí darrere meu. Atenció a la quantitat de gent que hi ha i aquí no es fa el pregó, es farà més endavant, a Pla de Palau. Aquí sortirà la coronela. Ara mateix hi ha uns grallers i uns timbalers amenitzant el moment, esperant a que Felip V surti. No sé si es pot veure la quantitat de gent, intentaré que es vegi. De fet, hem pogut parlar amb el Felip V, el Toni Albà, abans que s'estava maquillant, i ens explicava, hem sonoritzat l'acte per unes 300 persones i ja ens ha dit que hem fet curt. Haurà de cridar més. Intentarem acostar-nos una miqueta a la porta. No sé, jo calculo aquí que perfectament hi ha unes 500 persones. Anem-nos a acostar més a la porta. Sí, no? Exacte. Diuen, hi haurà gent que comptarà menys, em diuen. Anem a intentar acostar-nos a la porta on ha de sortir el Toni Albà, que és aquí. D'aquí sortirà la coronela i faran un trajecte que més o menys durarà, jo calculo que uns 15 minuts, fins a arribar a Pla de Palau, on hi ha muntat un escenari, i en l'escenari doncs es farà el pregó. Allà, que venim d'allà, ja hi havia gent. Unes 200 persones ja hi havia. És a dir, que això està segurament superant totes les previsions d'assistència. En teoria, a les 7 de la tarda ha de sortir ja doncs, Felip V amb la seva comitiva. I ara intentarem apropar-nos una miqueta més perquè pugueu veure el moment que surti doncs, la coronela. Atenció! Passa el Comte de Barcelona! Passa el Comte de Barcelona! Atenció, aquí tenim Felip V. Coronela de Barcelona! Arregleu-vos! Gràcies. Fusell a l'Espanya! Endavant! Marxeu! Passa el Comte de Barcelona!
tu. Passa el comte de Barcelona! Passa el comte de Barcelona! Compte que hi ha un esquiró aquí. Compte amb l'esquiró, que us matareu. Vinga, noi, tira una mica enrere, va, home. Roset, al darrere. Estem a punt d'arribar a les 400. Passa el comte de Barcelona! Vols ves tirant enrere? Has fet foto, pot tirar enrere. Sí, però te fotran al cap, això. Ah, sí? Ja veuràs, que és amic meu. Bueno, no, ves tu. Pues com tu n'entres tu. Passa el comte de Barcelona! Vinga, vinga, veus? Ràpid. Oh, por darrere, eh? Ireu amb ràfaga. Ireu amb ràfaga. Passa el comte! Passa el comte de Barcelona! Passa el comte de Barcelona! Plau. Tot el directe. Plau. 450 persones mirant-ho. Plau, no pots tirar aquí. No pots estar aquí, no? Hem acordat que jo... Plau, no pots ficar-te aquí. Soc del directe, ho explico. Ja ho sé. No, posa't aquí davant. No et pots ficar. Si jo veiem que el meu amic Puig... Tinc 450 persones veient en directe. Ah, vale. Que es deixin estar aquí. Sí, ja ho sé. Passa el comte de Barcelona! Però ves tirant enrere. Camina pel seient. És més enrere. Ja et vigilo jo a l'esquena. Val, gràcies. Vinga, no paris, home, no paris. No tens res, tranquil. Fes un pas aquest per darrere que vagi a Per aquí. Passa el comte de Barcelona! Vinga, noi. Tots som els cracs avui. 500 persones ara. Passa el comte de Barcelona! Vinga, enrere, no pareu, tireu enrere. No paris. No paris, que aquí darrere hi ha un sot i t'hi fotré dintre. No us fiqueu a mi, sisplau. Tireu enrere, va.
vamos a trabajar a lo... Ya. Es que es muy difícil, ¿eh? Cuidado. Barcelona! Cuidado, darrere, que tens un gerro d'aquests. Gràcies. Va, però no paris. Va, home. No té ràfec, això? Va. 2 passes enrere ràpides. No us atureu. Camí de les 500 persones. Collonut. Diu el jefe de Blanes. Aquest és els nostres, la càmera és la nostra. No es no ho diré. Vinga, va, no t'aturis. Els crancs van més de pressa, tirant Passa enrere. el Comte de Barcelona! Passa el Comte de Barcelona! Persones ara mateix en directe al directe.cat. Hem arribat a les 600 persones. No, que no en sortirà. Ja els anem a escoltir. Ja els anem a escoltir, ja. Vinga. Ah, ja està bé, que no tant. Vinga, que no pari. Passa el rei! No us fiqueu més, sisplau. Hauré de pagar una cervesa, després. Un mínim. Passa el rei! Vinga, va, no us atureu. Passa el rei! Passa el Comte de Barcelona! No us atureu. Vinga, enrere. No es pot apreciar des d'aquí, però hi ha una riuada de gent a darrere seguint la processó. Aviam si puc ensenyar-vos-ho. Passa el rei! Passa el Comte de No us Barcelona! atureu aquí. Vinga. Cuidado que hi ha un ferro. Recte! Passa el rei! Passa el Comte de Barcelona! Ara passarem just per davant de l'estació de França i creuarem fins a Pla de Palau. Estem a punt d'arribar. L'esquena, vigileu! Vinga, vigileu! El dit tallat. Va. Ara és el moment que el monarca ha de travessar el carrer. S'ha tallat, Passa el però s'ha rei! tallat sense... Passa el Comte de Barcelona! 700 persones ara mateix en directe al directe.cat. Aquí aviam si es pot apreciar la quantitat de gent. La
la quantitat de gent que està seguint el pregó i ara veureu que a Pla de Palau ja n'hi havia molta esperant. Vinga, passem a mig al carrer, va. Passa el rei! Passa el comte de Barcelona! Ja hem travessat el carrer amb èxit. Passa el rei! Per aquí, per aquí. Vinga, no pareu. Enrere, com els crancs. La quantitat també de mitjans de comunicació és remarcable. Potser més i tot que el pregó oficial, Aneu caminant, Vinga. Encara hi ha gent creuant el carrer. Passa el rei! Passa el comte de Barcelona! A punt d'arribar als 800 persones en directe, 800 persones. Jo haig de dir que feia molt de temps que no caminava tanta estona marxa enrere. De Barcelona! Molt bé, hem arribat a les 800 persones en directe al Periscop. Tenim ara mateix 800 persones veient en directe la processó de Felip V pels carrers de Barcelona en directe al directe.cat. Gràcies, Berlustinho. No, TV3 no ho fa en directe. Directe.cat sí. Tireu endarrere. Tenim a la nostra dreta l'estació de França i ara girarem cap a Pla de Palau. Hi ha una aturada. Aviam. No, que encara es compta. Que posi aquí. Posa-t'hi. Que bé que tu passes, Hola, Maria, ja t'he vist tirant fotos. Hem fet una aturada. Què diuen? Bé, senyores i senyors, en directe aquí al directe.cat. Estem a punt d'arribar a Pla de Palau. Tenim aquí darrere el monarca, el comte de Barcelona, Felip V, que està fent una processó. Diu que no està cansat perquè lleva tota la vida descansando. I ara girarem aquí a l'esquerra i anirem a fer el pregó. Anem a veure què passa. Que se me enredan los pollos bollos. Los porungallas y los cornobollos. Digo, mi coquísimo. Salutació oficial. Realment és un show molt divertit. ¿Qué hacen estos ellos con esa tableta en la mano? ¿Por qué me enseñan chocolates? A comer.
Pa comer, pa comer. Ai, Dios mío. No, quan em diguin. Que espera que ens diguin el revés. Què ha passat ara? Sí, viva Tamara. A mi m'han dit, quan estàvem allà dalt, estava més de la meitat. Felipe, Tots els que saluda venim al ara... directe.cat. Tens 877 persones en directe. 877 personas en directo, ¿para No. qué hacer? 900 ara, 900. ¿Dónde? Hola, ¿qué tal? Es para mí un motivo de honda satisfacción Coronera de Barcelona! anunciaros a todos que ahora mismo vamos a desplazarnos hasta el llano de Palacio para dedicar unas palabras a mis plebeyos barceloningos, barcelonengas, barcelonongos, barcelotongos, barcelotangas de Barcelona. Felices Navidades a todos. Molt bé. Som-hi, seguim la processó, doncs. Paraules en directe pel directe.cat. Passa el rei! Passa el comte de Barcelona! 900 persones que ens estan veient ara mateix. Passa el rei! Passa el comte de Barcelona! Llavors és que ja no es té les dades. Passa el rei! Passa el comte de Barcelona! Estem a punt d'arribar a les 1.000 persones en directe al directe.cat, seguint el Felip V. Tira enrere, que t'estàs ficant entremig. Passa el rei! Passa el comte de Barcelona! Passa el rei! Passa el comte de Barcelona! Està absolutament plena la plaça. Passa el rei! Passa el comte de Barcelona! I atenció perquè arribem a les 1.000 persones en directe al Periscop. Quantes persones porten? 1.000 en directe ara mateix. És acollonant, això. Ojo, sisplau. Què tal? Passa el rei! Passa el comte de Barcelona! Hem arribat a les 1.000 persones en directe. Passa el comte de Barcelona! Passa el rei! Passa el comte de Barcelona! En sèrio? Va, vinga, mocadors. Això és un mar de color, realment. Vermell, groc, verd, blanc... Passa el comte de Barcelona! Passa el rei! Passa el comte de Barcelona! Ja estan enfilant per passar el moment. 5.000 persones en directe. Passa, passa. Tireu enrere! Passa el rei!
Felip Siquet darrere meu, crits d'independència, ara mateix 1.000 persones en directe ens estan seguint i de seguida ens col·locarem per gravar el pregó, em posaré a primera línia perquè tots vosaltres el pugueu veure i sentir perfectament. I aquí estic com passant pel passadís, a mi em deixen passar aquí, gràcies. Vale, ja m'he col·locat. Sí. Aquí es posarà el pregó i ara estan a punt d'aparèixer. Sí, ja he parlat. Tinc 1.000 persones en directe, soc al directe, ho estic present. Ja són aquí, coronela acompanyant escoltant a sa majestat el rei Felip. Espectacular. Doncs bé, us explico la situació. Ara mateix hem arribat al lloc del pregó. Felip Siquet ha de fer el Comte de Barcelona el seu pregó aquí a l'escenari que tenim darrere. Ja s'està col·locant. Hi ha una bogeria de premsa, moltíssima gent. Intentaré que es vegi la gent. No s'hi cap. I res, doncs ara quan pugi el Comte de Barcelona, el Felip V, doncs el gravarem perquè tots el pugueu veure. Tenim 1.000 persones ara mateix en directe, èxit absolut, i aquí també, moltíssima gent. Torno a posar la càmera perquè veieu per on estic. Aviam si em deixen un bon espai, intentaré... Es el día 5 ropas. Ay, he tenido que venir a pie porque día 5 ropas. Ay, madre mía. Com esteu? Acaba de pujar Felip V, hi ha hagut una escridassada fora, cap a Espanya, i realment no s'hi cap, hi ha moltíssima gent. Em sap greu que es vegi pixelat, deu ser que hi ha molta gent connectant-se aquí ara mateix, i res, celebrar que som 1.000 persones en directe, i us deixo amb el pregó, som-hi! ¿Me oyes, María? María. Puede que me empiecen a empujar, ¿eh? Bueno, companys de premsa, moltíssimes gràcies. Ara ja hauríeu de deixar seguir el valor. Sisplau. Sisplau, ajudeu-nos. No som professionals. Estan remaquillant el rei, evidentment, no pot aparèixer davant de les masses si no està en perfecte... Premsa, aneu sortint ja. Que ho he parlat, de debò, que estic retransmetent en directe. La foto Hi ha una mica de lío. Fora! He parlat amb l'organització. Senyora, soc del directe.cat, hi ha 1.000 persones mirant un directe, he parlat amb l'organització i haig d'estar aquí. Em dóna fe vostè, gràcies. Premsa, sisplau, ara ja.
Ara anem a començar. Però és que no pots estar aquí, que ho he pactat. De debò, que no, home, dic que aquí no diem... Que sí, per favor, que estic 5.000 persones en directe, estic en directe, estic transmetint en directe. De debò. Recordar-vos, Si volen, us ho comento també tardar, ràpidament. Farem quatre actes. En primer lloc, farem una recepció com il faut a la Coronela, que començarem així. A continuació, Sa Majestat farà el seu pregó a l'acte principal d'aquesta vetllada. Espero que sigui bo. Farem el rap de la independència i finalment l'ofrena a General Moragas i els senyors. Sí. Per fer la recepció a la Coronela, li farà la introducció de Montserrat Tudela. Ella és una independentista tuitària i ens farà la presentació de la Coronela. Montserrat, sisplau. Moltíssima gent, es veu pels aplaudiments. Qué bonita es la lengua holandesa. Bona tarda. Feu un goig increïble. Es veu moltíssima gent fins als autobusos. Benvingudes i benvinguts a aquest pregó independentista que per primera vegada es fa a les festes de la Mercè de la ciutat de Barcelona. Diu el diccionari Perdoni, majestat, com estarà argumentant les meves paraules? Perquè clar, portem 300 anys així, Ja està bé. Tenia prou. Ya vi que me cuenta. Diu el diccionari, el de la nostra acadèmia, que pregó vol dir crida. Per tant, ens sap greu, en nom de l'organització, dir-vos que no es combinava amb un pregó, sinó una crida. Majestat, deixaré de dir-li majestat, Hombre, una cosa que he entendido. Diu el diccionari del Institut d'Estudis Catalans, que podeu mirar quan arribeu a casa perquè ara estem tots molt apretats, que un pregó és una crida. Però tal com han anat les coses, a mesura que han anat passant els dies, hem decidit fer 3 crides. 3. I abans de començar l'acte, assajarem aviam com anem de crides. En primer lloc, els independentistes, quan desitgem, reclamem i cridem per un món millor, què cridem? Una paraula. Independència! Sí! Independència! Independència! Primera crida, per un món millor. Segona crida. Aquesta és una miqueta més difícil perquè no la fem en català. Igual vostè l'entén. És una crida del segle que estem fent fa 302 anys, des del segle XVIII. Sempre que diem que no ens arronsarem, que això va en sèrio, que quan algú dubta que si vols dir, que si no sé què, li diem la paraula que ara veurem, que arribarem fins al final, fins a assolir la independència, la llibertat plena, un estat independent del món, diem una crida que farem 3 vegades. Què diem? Ho diem en llatí, com ho feia la Coronela i els Miquelets en el segle XVIII. Diem, done Delícia! Done Delícia! Done Delícia! ¿Qué quiere decir dame algo? Que vol dir fins al final. Ho sento, però ho farem fora d'una vegada d'aquest poble. I en tercer lloc, i aquesta és difícil, perquè, sobretot és difícil perquè el 2016 encara no tenim una assignatura obligatòria de tots els escolars que es digui Història de Catalunya, punt. Història de Catalunya. Com que no podem fer el currículum, per culpa d'algú que nosaltres sabem, doncs aquesta... Perdoni, sigui una mica educat, ja que no és... No, es que
hay alguien aquí haciendo cucamonas. Escolti, i amb tants anys fent-nos la guitza no pot parlar català? Amb tants anys fent-nos la guitza, tota la seva vida pendent de fer la punyeta als catalans, no pot parlar català? Total, que la tercera crida, aquesta és una mica difícil, i qui l'endevini, ja sé que se'ns ha escapat el tema i són molts més els que pensàvem, però qui l'endevini li regalarem un braçalet, que òbviament diu independència. A ver, venga. En tercer lloc, gràcies als 1.000 oients, 1.000 persones que ens estan veient, o més de 1.000. Si voleu anar dient de quin punt de Catalunya o dels països catalans o del món sou, doncs també ens farà gràcia. i ho feien el crit de Santa Eulàlia. Si de cas hi dono amb els nens aquests petits que han respost, perquè els que vulgueu podeu anar a recollir braçalets. Santa Eulàlia, a ells. Santa Eulàlia, a ells. Santa Eulàlia, a ells. Qué bonito. Santa Eulàlia, paella. Li regalo un braçalet. Ay, gracias. Toma. Per tant, ara que ja tenim les tres crides per un món millor, perquè arribarem fins al final, fins a assolir la independència, i perquè no tolerarem res de tot allò que les tropes borbòniques ens van robar, ara ja podem començar l'acte. Venga. Que se desnuden todas. Miri, masclismes no, En primer lloc, hem de donar les gràcies, dono les gràcies en nom de totes les persones que hem organitzat aquest acte, que com ha dit en Joan Llacuna, som persones que ens hem conegut a través de Twitter, que no pertanyem a cap col·lectiu, cadascú fa la seva vida i té les seves preferències, però l'únic que ens uneix és la independència. Disculpeu si la imatge és dolenta, no hi puc fer més. Amb això va com va. L'important és que el so està bé i que podeu seguir el pregó en directe al directe.cat. No va endavant, això. Passem al capítol dels agraïments, doncs. En primer lloc, volem donar les gràcies a totes les persones, homes, dones i criatures que ens han precedit, que no poden estar avui aquí, però que han col·locat i han gravat en el nostre ADN el desig de llibertat. Llibertat nacional i llibertat col·lectiva, perquè també en el seu honor i la seva glòria fem aquestes tres crides. Recordeu tots els que ens esteu veient que podeu retuitar l'enllaç a través del vostre Twitter perquè més gent el pugui veure. A títol individual i com a representants d'algun col·lectiu de qualsevol mena. El que demanem és que els que sigueu representants d'algun col·lectiu, com que no us esmentem, demà, sisplau, o aquesta tarda envieu un WhatsApp i a qui correspongui també li traspasseu les nostres gràcies. En tercer lloc, volem donar les gràcies a un ocellet. Estem una mica alalats, però no estem bojos. Aquest ocellet es diu Twitter. Ha estat a través de Twitter, aquesta plataforma, que va sorgir la idea d'una persona que està aquí a l'organització, la Marissa, i que va dir... Com que he iniciat la imatge al fossat de les Moreres, pot ser que allà la connexió fos dolenta i l'arrossegui, perquè he fet altres periscops amb molt bona qualitat i estic temptat de parar la connexió i tornar-hi perquè es vegi millor, però llavors perdré a tots els seguidors. Per tant, em sap greu, però ho veurem així. He vist per aquí que hi ha uns companys de professió del Toni Albà. Sisplau, demà digueu-li que els hi hem agraït perquè no sé on està. No ho pararé. També m'agradaria destacar que he vist que hi ha gent que ens segueix des de Chicago, des de León, Déu-n'hi-do. I ara aclamen a l'actor Toni Albà per aquest atreviment que de fet s'ha posat al davant d'aquesta protesta independentista. Ha estat a través de Twitter que
ens hem conegut, organitzat, contactat, ho hem fet tot. Per això us demanem que, si tuitegeu, ho feu amb el hashtag Pregó Felip V. També volem donar les gràcies a tots els mitjans de comunicació que han recollit la nostra crida i que l'han recridat. Els uns perquè vinguéssiu, els altres... Des de Mèxic, sí senyor. Nosaltres ho agraïm a tots. I sobretot agraïm volem agrair a tots els treballadors i treballadores dels mitjans de comunicació que aquesta tarda han vingut aquí. Gràcies. La nostra preparació de tot no ha estat prou còmoda per vosaltres per poder fer la vostra feina. Us prego que ens disculpeu, però no en sabem més. Home, no, està bé. Està molt bé. També volem donar les gràcies a les treballadores i els treballadors... Home, si voleu veure com estic aquí assegut al terra... ...ciutadana del Departament d'Interior de la Generalitat de Catalunya, de la Junta del Districte de Ciutat Vella, del cos de Mossos d'Esquadra... No sé per què no es diu Mossos i Mossos. Bueno, de la Guàrdia Urbana de la ciutat de Barcelona. Donem les gràcies a tots aquests treballadors per la seva professionalitat i amabilitat en gestionar-nos els tràmits i permisos per poder fer tot això de forma segons la legislació vigent. Estaba pensando que no se llaman Mossos y Mosas porque eso sería guardias y guardios. Gràcies. Encara li queda un bri de pensament positiu. La imatge de Felip V amb una estelada al darrere és brutal, eh? Tot això ho hem fet perquè hem volgut, atenent a la crida a través de Twitter. Perquè, com totes les festes, això s'ha de pagar. Dir-vos que al final hi ha unes guardioles per si voleu deixar la vostra aportació. I dir-vos també que demà, o demà passat, perquè potser aquesta nit dormim, perquè portem unes quantes nits sense dormir, farem els comptes i els penjarem en el Twitter nostre, perquè per una qüestió de transparència. Acaba de dir que penjaran el que ha costat muntar això al Twitter. Esto no lo llevará por el ministro Montoro. No sé de quin parla. Aquestes empreses són Petrolis Independents. Ara està enumerant les empreses que han col·laborat posant-hi diners. Lliure. Giracat. Parlem. I han col·laborat Hi ha molta gent, moltíssima. L'associació que ens està fent la traducció a la llengua dels signes. La penya barcelonista Creu de Sant Jordi, que s'ocupa de la seguretat. Paguem a Pils, que ho grava tot per poder-ho després escampar per les xarxes. Si reinicio perdré molta gent, eh? I la Carima. El grup de rappers d'Arma Rap, que avui estrenen el seu rap per la independència, absolutament trencador. I Arenas Mil, que és la Laura Arenas, que té l'empresa que es diu Arenas Mil, que és l'organització de tot això. I tenim present que els que ens hi hem posat som independentistes i que per tant tenim idees i que totes les idees són bones i tothom té el caràcter que té perquè som independentistes i som del morro fort. Ha estat una organització difícil, però la Laura ho ha fet magníficament. Per tant, si heu d'organitzar alguna cosa, contacteu aquesta empresa. I aquí s'acaba el capítol d'anuncis. Perdoneu si no ho faig millor, però no tinc costum de anuncis. I després, en els agraïments, hem de donar unes sentides gràcies a dues organitzacions independentistes que treballen cada dia per restablir la llibertat nacional i que s'han sumat a aquesta crida nostra. En primer lloc, i molt especialment i amb molt d'afecte,
el Memorial 1714, que són els custodis silents, efectius i absolutament necessaris del posar de les monedes, on no s'hi enterra cap botifler. Volem els mocadors pel memorial, sisplau. És que hi és el memorial. Ja és el memorial. Independència! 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 I a la coronela, a qui em permeteu que presenti abans de passar-li la paraula. La coronela, aquí present, és un grup de recreació històrica que rememora la Força Armada del municipi de Barcelona que tenia finalitats defensives. Això és important. Els grups de recreació històrica no són només espectacle, són memòria, són didàctica, són pedagogia, són identitat. I tots els països civilitzats... Com sabeu, aquest pregó s'està retransmetent a la pàgina web directa.cat i està enllaçat aquest vídeo. Si reinicio, també és per de la gent que està a la web. Però la coronela del segle XVIII estava formada per menestrals dels gremis de la ciutat, els treballadors, vaja. S'organitzava en companyies, sota el comandament del conseller en cap del Consell de Cent de la ciutat. Aquest grup de recreació històrica, recordem que el passat 11 de setembre no va poder sortir del nostre ajuntament. La coronela se la va carregar algú que tenim molt a prop. Quan va voler-se carregar la nostra nació plegada amb les constitucions catalanes. Però aquesta crida d'avui, aquestes 3 crides, demostren que no ho van aconseguir, perquè van perdre les lleis i la sobirania. Però aquí estem, 300 anys després, ens mantenim invictes en la lluita per la restitució de la nostra llibertat. Ara rebrem la coronela amb la bandera de Santa Eulàlia, que representa les llibertats i que és una bandera d'una paraula que podem dir de forma que no se'ns trebi la llengua. És una bandera constitucional, segons les nostres constitucions, de quan érem sobirans. Per tant, en la memòria de tots els que ens han precedit, en la recuperació... A tots els que ens esteu veient, us pregunto si tinguéssiu l'oportunitat, com jo tinc ara, de tenir el Felip V davant, què li preguntaríeu o què li diríeu? Bona tarda a tothom i a tothom. Continuem, segons dirien els nostres amics, amb aquest aquelarre independentista. Doncs, en primer lloc, volem agrair la vostra presència en aquest pregó, sortit del poble, fet per al poble i per a gaudir del poble. Per la part que em toca, us donaré solament un parell de punts històrics. Al setembre de 1701, el rei Felip IV d'Aragó, el 5è de Castella famós, entrà a Barcelona i en aquesta mateixa plaça el poble, els gremis, Coronela, li van fer festa. El 1705 el rei Carles III d'Àustria entrà a Barcelona i en aquesta mateixa plaça el poble, gremis i Coronela li van fer festa. El 1715 fou executat el general Moragas i en aquesta mateixa plaça, amb el poble oprimit, els gremis punits i la Coronela abolida per ordre del primer Borbón regnant a Espanya, va fer penjar el seu cap dins d'una gàbia i durant anys va romandre més o menys en on està el bust que li ret homenatge. Avui, 22 de setembre de 2016, li diem al general Moragas: mon general, no ens han vençut, no ens han assimilat, resistim, continuem, recordem i recuperem aquesta plaça per al poble i per a les seves celebracions. Dolça venjança.
Crits d'independència. Qui està parlant ara és el representant de la Coronela, que és aquesta força però molt dolça venjança de soldats que van intentar lluitar per fer resistir Barcelona al setge de 1714. Un lloc que els ciutadans no el voldrien per a festes i ara, avui, els hi podem dir que no ho han aconseguit, que per molt que ho intentin, tant el 1715 com el 2016 no els hem donat i no els hi donarem el gust. Bon general, heu guanyat. Visca la terra! Doncs ha arribat el moment del pregó, que farà Toni Albà, vestit de comte de Barcelona, Felip V. A continuació, en Miquel Strubel, barceloní d'adopció. Doncs encara no. Ens presentarà el nostre convidat principal, Sa Majestat el rei Felip. Ja he dit, Realment sí que és veritat que som un poble molt diferent, que ens atrevim a fer broma d'un dels principals enemics de la nostra nació i que ens va aniquilar, i així som els catalans. Haig de demanar, demanant perdó. Mai en la història dels pregons hi havia hagut un presentador tan despistat, descol·locat i desorientat com el que teniu ara davant vostre. El pregoner d'avui em pensava que devia ser el Toni Albà, que va acceptar la nostra invitació per Twitter. Jo havia redactat tot un escrit detallat sobre la seva trajectòria professional, una feinada, no us ho podeu imaginar, i després em diu que no, que ve el rei Felip. I jo, el rei Felip, el d'ara, i m'asseguren que no, que vindrà amb una màquina del temps. És així. És un dels reis Felips d'abans. I em diuen Felip V. Em dic Felip V d'Aragó és el d'ara. No pot ser el rei Felip IV d'Aragó, per favor. Hi ha algú que està fent uns tambors i la gent ha començat a xiular. És reversible. La independència de Catalunya segur que és irreversible, com afirma el ministre García Margallo, però si alguna cosa sí que es podria recuperar podria ser, per exemple, l'honorata, aquella campana que cridava sometent des de la catedral de Barcelona i que després de la caiguda de Barcelona va ser fosa per convertir-la en canons que van posar a la ciutadella apuntant a la ciutat. No podríem entre tots fer una campana nova per ocupar el lloc d'aquella honorata? No podríem fer una nova honorata a temps per poder celebrar la nostra propera llibertat com a nació? Sota aquest rei, a pesar de la promesa del duc de Derby, que consta l'acte de capitulació de Barcelona el 1714, que no hi hauria repressió contra els resistents durant el setge de la ciutat, en van ser empresonats milers i va morir ajusticiat el general Josep Moragues, que recordem i honorem aquí al costat de la seva estàtua, i molts altres patriotes. I quins mèrits té aquest pregoner? Gràcies a vosaltres per seguir-los. Recordeu que podeu deixar els vostres comentaris a Twitter, aquí o a la mateixa pàgina web, al directe.cat. En una ciutat de la nostra nació. De nou quedo desconcertat. Durant la Guerra de Successió, a 1707, després d'un brutal setge, va infligir a Xàtiva el que en van dir l'extermini, cremant la ciutat i matant o desterrant bona part dels seus habitants. Doncs el seu quadre penja de cap per avall com a penitència al Museu de l'Almodí de Xàtiva. Des de Tòquio, ens han dit Chicago, Tòquio, Mèxico i diversos diferents punts de la geografia catalana. Si hi ha algú nou i vol dir d'on és, encantats. Ens encanta saber des d'on ens esteu mirant. Les furs
les constitucions, tot l'ordenament jurídic de dret públic, i el va posar sota l'administració del Consell de Castella, el que va expulsar tots els funcionaris de l'Ajuntament i de la Generalitat de Catalunya, el que va clausurar les nostres universitats, Barcelona, Vic, Lleida, Girona, Tarragona, el que va prohibir que cap català pogués tenir a casa seva més que un ganivet de llescar pa i encara lligat a la taula amb una cadena. Recordem, senyores i senyors, per plasmar aquell rei d'anar a la latrina per anar a cagar, en deien, vaig a Can Felip. Veig que aquest senyor hi està assegut ara mateix. Sí. No vull acabar sense reivindicar la patrona de la ciutat de Barcelona des de temps immemorial, Santa Eulàlia. Sota la seva empara, els valents barcelonins van defensar la ciutat durant el setge fins l'últim dia. Però després el penó de Santa Eulàlia i tots els altres estendards confiscats van ser portats a Madrid i allà aquest senyor que teniu aquí assegut, a la Comuna, va dir que ell no reconeixia cap de les banderes de rebels i ordenar que fossin retornades a Barcelona i cremades públicament. Disculpeu la qualitat, de debò que he fet molts periscops i sempre es veia com una seda. No sé què passa. L'altra patrona, avui que ens disposem a celebrar de la Mercè, no hi tinc res en contra, no voldria que s'enfadés la sogra, reivindiquem l'altra patrona i que la seva festa major d'hivern creixi fins a ser tan alegre, estimada i digna com aquesta. Dit això, Exacte, es veu malament perquè el CNI està boicotejant el senyal. Que no vull saber què fan l'intimitat, però que us asseguro que tot i havent nascut a Versalles, en públic parla castellà. No sé si al final apareixerà el Toni Albà, que ja sabeu que és força despistat, quasi tant com jo. En fi, li deixo la paraula al Borbó aquest. Ara ha arribat el moment, Ay, se me ha caído la banda. ¿Me la puedes subir, por favor? La banda. Ay. Gracias, hijo. No, cuidado, lo de hijo ha sido aleatorio. Sí, es cierto que he tenido muchos, pero todos con la misma, aunque con diferentes señoras. Això la noia que fa traducció per sords no ho ha sabut traduir, aquest joc de paraules. Gràcies. Ciudadanos, ciudadanas de la conquistada villa de Barcelona. Empezamos bien. Es para mí un motivo de honda satisfacción. Continuamos mejor. No sé cómo vas a traducir esto, pero bueno. Es para mí un motivo de honda satisfacción en estas fechas tan señaladas dirigirme a todos vosotros y a mi querida sociedad civil catalana desde esta plataforma por Cataluña. Desde esta plataforma, punto. Por Cataluña he paseado y después de mucho observar he constatado que en todos los pueblos y ciudades habéis tomado por costumbre poner en balcones dos banderas rojigualdas pegaditas la una a la otra, como formando 4 barras verticales con un triángulo azul como firmamento de fondo para una estrella blanca y pura, símbolo de mi borbónica figura. Me mondo.
Os lo agradezco y os prometo que esta sana tradición que os sale de las entrañas voy a hacerla extensiva y obligada por todas las Españas. De todos he sabido que un bisnieto mío, Carlos IV, se inspiró en la aragonesa bandera a la que vosotros llamáis señera, para rediseñar, y no es una trola, la rojigual, la bandera española. Madre mía, cómo me enrollo. Venga, Felipe, al pollo. Quizás os estaréis preguntando ¿a qué he venido yo a Barcelona? Mi presencia aquí es debida a que en mi última estancia en la condal ciudad, para los que no estabais os diré que mi visita fue arrasadora. Si no os lo creéis podéis visitar el Memorial 1714 en el Fossar de las Moreres. Decía que estoy aquí para que veáis que a pesar de que hayan pasado más de 300 años, aún estoy vivito y coleando. O debería decir vivito y colauando. Y también para comprobar si me ha funcionado un truco de bruja y hacer otro pregón, lo esté haciendo en un gran salón don Javier Pérez Andújar. Y la mejor prueba de ello, que la brujería ha funcionado, es que aquí estáis los plebeyos a los que Andújar ha insultado. Es la libertad de expresión y la de todos los pregoneros. Otra cosa es que nos gusten sus exabruptos tuiteros. Pero también he venido a constatar que todas mis órdenes y decretos se cumplen a rajatabla, en público o en secreto. Por lo tanto, tararí chimpún, que no se oiga ni un run run. Perdoneu, és que estava carregant la bateria. Porque como todos y todas sabéis, y lo digo desde aquí, soy vuestro amo, señor y rey, patrón y propietario de Barcelona y su capital, Madrid. De eso ya se encargan de recordaros mis sirvientes y esbirros, alguaciles y sicarios, en verano y en invierno, y la delegada del gobierno, y algún que otro mandatario de vuestro amado ayuntamiento. Dicen en Barcelona la convivencia se ha hecho insoportable, que hay fractura social, y me han pedido soluciones concretamente. Me llamó por teléfono vuestra alcaldesa y me insistió en catalana lengua. ¿En cómo podemos solucionar? Yo no la oía bien, pues mi móvil es de madera. ¿En cómo podemos solucionar? ¿En cómo podemos solucionar? ¿Solucionar el qué? Que no te oigo, que no hay manera. ¿Solucionar? Oye, hay interferencia. Que hay interferencia. Interferencia. Interferència. Doncs sí, ara moltes persones estan veient en directe. Recordeu que podeu retuitar i compartir perquè més gent pugui seguir el pregó. No se puede, no se puede, no se puede. No se puede llegar a ningún acuerdo. Que cada uno lo solucione por su lado en total independencia. Y eso que nosotros hacemos todo lo posible para que todo siga como Dios manda, es decir, que todo siga igual. Y cuando digo nosotros me refiero a los verdaderos ciudadanos populares, socios listos y podemos decir que son mis fieles servidores que velan para que la paz de estos últimos 40 años siga igualita que los 40 anteriores. 1.400 persones en directe. Y es que a los catalanes hay que vigilaros, que sois muy revolucionarios, y aparte de victimistas, que me han dicho que en el consistorio se han infiltrado los peores separatistas.
convergentes, del partido sin nombre. No, ¿quién los coge? Tú los coges, tú los coges, tú los coges. No, yo no, tú trías. Ni en un nombre se ponen de acuerdo. Vaya galimatías. Ya se lo dije a Xavi Trías. No has tenido suficiente escarmiento con las falsas acusaciones que nos hemos inventado y dicen que un pastón nos han costado. Es decir, os han costado. Y que esa mentira ha sido eficazmente aprovechada en la campaña de las municipales. Bufetada en tota regla de Colau dient que es va aprofitar a les campanyes de les municipals dels casos de corrupció falsos de Xavier Trías. Y tu respuesta fue muy clara. Això que ha fet el ministre d'Interior és més faragós que anar des de Tàrrega fins a Andorra per una carretera recalculada i retorçada dalt d'un carro carregat de rocs arrossegat per un ruc amb el cul ple del Morrat. Oh, m'encanta, bufetada, boníssim. Después están unos de muy malos. Comunistas, quemafotos, banderas y motos. Amigos de manteros venidos del mundo entero. Cómplices de ocupas porreros. Y aunque la regidora María José le echa champú en las rastas a esos rojos, no logra eliminar de sus cabezas los centenares de piojos. Y los peores de todos, los republicanos, con ideas paganas y rancias que se inspiran en la moderna Francia. Esa gente no me gusta porque cuando me mira de frente me asusta el Junqueras, su enorme presidente. Condenados sean todos al frío bosque, en catalán Alfred Bosch. Solamente cumplen con su misión de vigías los fieles legionarios de Karina Mejías. Y es que ella y los suyos tienen tanta presión como un barril cervecero y barrigón. Y después también cumplen Alberto Fernández Díaz, hermanito del popular Jorge, ahora ministro en funciones, amiguete. De vuestras ovaciones. Decía ministro en funciones, amiguete de un tal de Alfonso, hombre de obligaciones y muy esforzado, que afirmaba en las grabaciones: la sanidad a los catalanes se la hemos destrozado. Tocando la guitarra trasnochada, sinfonía. Esos dos son una traja y con el trío Fiscalía se dedican a afinarla desde el fondo de la cloaca. Y el socio listo de Colboni. De Colau es la muleta. El Jaume se ha colocado bien agarrado a la teta. Eso fue idea de Iceta, ya lo he dicho. Y alguien lo dijo, cómo baila el bicho con silueta de botijo. Y ahora toca repasar ante vosotros, súbditos decentes, que el decreto de nueva planta continúa aún vigente. Gracias. Se gobierna Barcelona con ambigüedad generalizada. Bien hecho, pues de todos es sabido que no hay mejor inestabilidad que la institucionalizada. Para seguir jorobando los negocios catalanes, montáis huelgas chinchantes en vuestra capital durante días de ferias y eventos importantes, y aplaudos a costumbre. Es fenomenal. No paréis en vuestro empeño. Mobile World Congress, te estoy esperando, que demasiado estás tardando en ser evento madrileño. De lo del Born me he enterado, que debajo del vetusto mercado las ruinas habéis encontrado de un barrio allí enterrado. Era el barrio
el barrio viejo de la Ribera, aquel que por una orden mía, por venganza lo hice sin manías, dejé sin una sola casa entera. Queda prohibido exponer sus ruinas, y para dar muy grande escarmiento será de obligado cumplimiento vigilarlas por estatuas equinas. Sí, la historia me aburre y mi boca bosteza, y al ver el Born me quedo blanco. Que pongan una estatua de Franco aunque sea sin cabeza. Parece una comedia de Pirandello. Reinterpretar el Born, ¡qué deshonor! Buscad la cabeza del dictador y que se la pongan a Pisarello. La oposición exige votar y la alcaldesa pierde la paciencia. Que Barcelona se pueda contar como municipio por la independencia. Votar no es democracia y lo del AMI no se vota. Gritan bailando una jota el Albiol y Alberto con gracia. Reclamando unos derechos revolucionarios, me han dicho que querían ciertos funcionarios, entre hombres y mujeres, sueldos igualados. Decido pues que esos derechos les sean otorgados y se joroben como dromedarios, al instante queden rebajados la totalidad de sus salarios. Sí, hi ha algú que em coneix, sóc el Gerard, hola, hola. Que vienen contentos alquilando apartamentos, si van justos de dinero van en coche, no en crucero. Parece que arman ruido supino y que de noche lían follones, que repartan un par de tapones a todo hijo de buen vecino. Que no haya fiestas, hay que dormir, basta de peleas, os vais a hacer pupa. A los apartamentos haremos venir a los del movimiento Ocupa. Y hablando de turistas que vienen en cruceros, es cosa muy curiosa que a la vez me sonroja ver que en lugar de una larga alfombra roja, aquí le recibís con un tapiz de manteros. En ningún lugar del mundo he visto a nadie caminar sobre tapices de CDs y bolsos y un extenso similar. Pero uno se acostumbra a andar entre falsificacions. És normal en de res. Espanya. Si voleu també podeu seguir el meu Twitter, GerardCC. Felicito desde aquí a mis ciudadanos monolingües, que a los bilingües catalanes obligan a ser trilingües. Para un pueblo enemigo no hay mejor castigo que reventarle la lengua y dejarla como un higo. Hay que españolizar a los niños catalanes, y aquí todos cagaos, temblando como flanes. Bert lo dijo, empezaremos por la escuela, y se inventa la LOMCE. Una ley muy dura que os arrancará lengua y cultura como a quien le arrancan una muela. Adá, me han comentado que mirándole a la cara al Domènech diputado te vino una visión rara. La forma alrededor de su boca peluda como una ardilla provocó la idea loca. Era su perilla. ¡Superilla! Al instante ordenaste el proyecto de hacer en el Poblenou, con talento de arquitecto, lo que ocasionó un buen show. ¡La superilla! ¡La superilla! No hi ha ni una decisió de les últimes que hagi pres el consistori que s'escapi o salvi de la crítica i la ironia de Toni Albà, Andan perdidos. Después me han comentado, y eso no son cosas mías, que esa idea la has copiado del alcalde Xavi Trias. Un consejo, hay que saber copiar, que los malos estudiantes no consiguen triunfar cuando llegan a gobernantes. Que una cosa era luchar desde la paz con acierto, otra cosa es gobernar la ciudad desde tu asiento. No, Gerard CC, S-E, Gerard, espai, CC, S-E. Con toda su parafernalia, el cielo, los desahucios, los mozos o la bandera de Santa Eulalia.
A un almacén la mandaste como si fuera un trapo. Vigila con ese sapo que quizás deberás tragarte. Y lo de no permitir a la pobre coronela acompañarte de gala en solemne procesión, reconoce que quedaste haciendo cagarela al verla saliendo con el Presi Puigdemont. Estem a Pla de Palau, Barcelona. Termino ya, que ya es tarde. Este alternativo pregón, que a más de uno ha irritado e hiperventilado, y eso que hasta ahora no lo habían escuchado. El embrollo ha sido fruto de su gran imaginación. Me despido de vosotros ante el busto de un general, al cual por orden mía la cabeza le cortaron y metida en una jaula en un portal la colgaron, y allí estuvo 12 años como escarmiento principal. El nombre de ese vuestro recordado general era ni más ni menos que el de Josep Moragas. Y como sé que le adoráis por su sacrificio total, mejor me voy largando o perderé las bragas. A todos aquellos que estáis hartos y cansados de que os insulten como si estuvierais apestados, dedico esta sátira, esta parodia, este pregón, confesando a todos vosotros que yo no soy Borbón. Clímax total de Toni Albà, traient-se la perruca, posant-se un nas de pallasso, que és el que ell és, un pallasso en el bon sentit de la paraula, un clown, un gran humorista i independentista fins la mèdula. Jo, estimats amics i amigues, jo només sóc un actor, sóc un comediant, un bufó, un pallasso, que ha vingut a fer riure fent un altre pregó. Un altre pregó que no és la contraprogramació de res. No hem contraprogramat un altre pregó, perquè a la mateixa hora que hem fet aquests dos pregons hi havia cines oberts, teatres oberts, hi havia el metro, hi havia el Capravo, hi havia supermercat. El Capravo. Per tant, quina és aquesta tírria? Aquest pregó alternatiu va sorgir com a reacció a unes declaracions del senyor Javier Pérez Andújar. Vagi per davant que no dubto en absolut del seu talent com a escriptor o com a periodista. Ara bé, les seves declaracions faltaven al respecte i insultaven a la majoria de catalans que desitgem recuperar democràticament les llibertats del nostre poble. Senyor Pérez Andújar, nosaltres no seguim ayatolàs, perquè nosaltres som gent pacífica. Nosaltres no odiem ningú. D'altres ens insulten, ens han insultat des de les xarxes, els mitjans o les pàgines d'alguns diaris, d'alguns periòdics de retaguardia que es creuen que són la ABC de la Razón del Mundo. Estan massa irritats. S'hi haurien de posar una mica de pomada amb una gasseta. Ens han dit miserables. I ho som. Els catalans som miserables, degut a que l'estat espanyol ens expolia 16.500 milions cada any.
Però som uns miserables que sabem administrar molt bé la nostra misèria. Per això estem com estem i per això lluitem com lluitem. Ah, i una cosa, estem a punt de deixar de ser miserables perquè estem treballant per tenir un estat. D'altres ens diuen nacionalistes. Jo no sé si sóc nacionalista. Nacionalista és aquell que estima la seva gent, la seva cultura, la seva llengua, el seu territori o els seus costums. Si és això, potser sí que ho soc. Enlloc no està escrit, però, que no en puguis estimar més d'una de nació. En el meu cas, us he de confessar que jo n'estimo d'altres de nacions. De fet, us podria assegurar que me les estimo totes les nacions del món. La catalana perquè és la meva, però estimo la nació saharaui també, perquè fa 40 anys que viuen en camps de refugiats d'Algèria. Estimo la nació palestina, perquè estan sent massacrats. I també estimo la nació d'Israel, perquè també pateixen atemptats. I la italiana, perquè aquests dies hem vist com patien després del terratrèmol, i la francesa amb els atemptats, i Sumatra o la japonesa amb els tsunamis. I també estimo la siriana i la kurda. I em sembla que a tots ens passa el mateix. Qui no estima cada una de les nacions d'aquestes persones que intenten buscar una vida nova travessant el Mediterrani i que moren ofegats? Em sembla que tots ens sentim empatia per ells, per tant ens els estimem. I també estimo la gent, la cultura, la llengua espanyola. L'estimo, sí. Perquè tots... Això és el que els hi fa més mal. Perquè tots tenim amics, coneguts, família. Una vegada un savi va dir... Una vegada algú va dir: todos tenemos la misma sangre. I és l'única cosa que ha dit de veritat a la seva vida. I aquesta gent que són i es senten espanyols o castellans o andalusos o extremenys també són nostres. I n'hi ha que senten totes dues coses alhora, catalans i espanyols, perquè la mare era de la Barceloneta i el pare era de Múrcia. Com s'han de sentir? Doncs la meitat i meitat, i no passa res. És fantàstic, és fantàstic. I és per això, senyor Pérez Andújar, és per això que ens fa mal quan algú ens insulta pel simple fet de no pensar com ells, o per ser catalans, o per voler decidir, o per voler votar, o per voler la independència. No ens insultin, sisplau, per les nostres idees. Els catalans no anem contra ningú. Estem emprenyats amb algú, sí. Estem emprenyats amb moltes coses, entre elles l'estat espanyol. Estem emprenyats amb l'estat espanyol. Ja ho sabem per què, ja no cal dir totes les raons, perquè les sabem tots. Hi ha gent a qui no agrada que es parle, s'escriga o es pense en català. És la mateixa gent a qui no els agrada que es parle, s'escriga o es pense. Sàvies paraules de l'Ovidi Montllor. Hi ha estats en els que hi ha governs que no els agrada que es parli, que s'escrigui de segons quins temes. Per prohibir-ho s'inventen lleis. Una llei, la llei Morrió, en castellà, ley Mordaza. Doncs bé, aquesta llei atempta contra un dret fonamental de l'home, el dret a la llibertat d'expressió. Jo, ni com a pallasso, ni com a actor, ni com a comediant, ni com a bufó, no estic, sobretot ni com a persona, no estic disposat a renunciar a aquest dret.
Per tant, aquests estats i els seus governants i els seus constitucionals que els emparen, jo us dic allò que segurament els diria el gran i enyorat Pepe Rubianes. ¡Que se vayan todos a tomar por... Jo no sé si el riure és o no és cultura, no ho sé. Però el que sí que penso és que les cultures que no riuen no haurien d'anomenar-se cultures. A tots us dic que ningú us prengui mai el riure, que ningú us prengui mai els somnis. Visca totes les Mercès! Visca! Visca Barcelona! Visca! Visca Catalunya! Viva! Acaba el pregó de Toni Albà. 1.000 i escaig persones en directe al directe.cat. Molt bé, moltes gràcies, Majestat. Moltes gràcies. Toni, moltes gràcies, Toni. Seguim. Tenim un final de festa musical. Una primícia mundial. L'estrena del rap per la independència. Ara ve el bo. D'Arma Rap, composada per l'ocasió. El grup d'Arma Rap està composat pels rapers Mohili, Alexandros i Sandro el Crítico. També tenim rapers per la independència. Yo, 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 yo. ¿Qué pasa, familia? Oh yeah, oh yeah. Bona nit. ¿Cómo está en Barcelona? Ahora sí, no sé, a lo mejor el sonotón de que me falla. La qüestió, bueno, que res, que ja hem vist tot el rotllo que ha hagut a les xarxes socials, tot el recolzament i bueno, la veritat és que estem molt emocionats, nerviosos per fer aquest rap, per veure aquesta gran multitud. Bé, doncs us explico breument, ara després del pregó de Toni Albà, que ha estat brutal, boníssim, repartint castanyes i bufetades, una bufetada a l'Ajuntament. Ha estat espectacular, un pregó que ha tingut moltíssims aplaudiments i moltes gràcies a les 1.000 i escaig persones, més de 6.000 en algun moment han vist aquest vídeo, i en el moment màxim del pregó hi havia 1.300 i escaig persones. O sigui que molt bé, i ara anem a veure el rap de la independència i aviam després si puc entrevistar algú. Som-hi. Els braços, em fa molt mal el braç, sí. Anem a veure el rap de la independència. El pen vermell. No troben... Una carpeta que es diu Independent Rap, pues un track que es diu Instrumental Rap per la Independència. A veure si el trobes. Si no podem explicar un acudit i tal, no troben... Hi havia un rei que els deia Felip V i tot el rotllo. No troben la cançó. 1.400 persones i 700, sí, hi ha hagut molta gent, moltes gràcies. Recordeu que podeu seguir el Twitter del directe.cat, seguir-nos cada dia al directe.cat, al Twitter i al Periscop. I mira, pues, pobres no els hi sona la música i estan improvisant. Hi ha moltíssima gent, molta gent, i res, mentre no tinguin la música estan aquí improvisant.
Escoltem-lo. Si vols volar tendrás que buscar la alegría. El Estado nos jode y seguimos igual. Pero da igual, esto es la merced o no el pregón, pero es un freestyle. Yao, yao. Pobret noi, està aquí improvisant. Bueno, no està mal. Ara. Pues no és aquesta la cançó. Catxin a la mar. Què? Vaig a veure què passa o què? Ara anem baixant ja, però hem arribat als 1.300 i en total més de 6.000. A les proves de so ho has ficat, tio. La gent s'interessa saber quanta gent som. Però bueno, no passa res, això és Espanya, això és Barcelona. Collons, tio! Collons! En general, dic Espanya perquè les coses surten malament, no? A Catalunya això no passa, però bueno, què? Ara em linxareu o què, tio? No! Bueno, què més podem dir, tio? ¿Que diga alguna cosa al Fail Cinqué? Salvados el culo, hermano. Pues que la podríais hacer sin música. Yo os hago pum, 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 pum. No, amb el treball que ha tingut la música. No, sí, què collons, tio, la farem sense música. La voleu sense música o què? Has vist? Ja està, el pueblo ha hablado. No? No ens deixen. Bueno, us explico. O bueno, fem un break. No els hi va la música, res. No, tot podia anar perfecte, llàstim. Fem un break. I res, doncs estan aquí improvisant fins que soni. Jo pararé ara i tornaré a connectar quan tinguin la música. Home, això m'agrada. Mira. La tenim. Vinga, el rap. Yeah. Espera, dale atrás. Ahora ya sabemos que esta es la base, ¿vale? Ahora vamos a soltarla de verdad. Ya estamos. Arrapa la independencia. Independència. Estic cansat ja d'escoltar tanta parafernàlia. La llibertat d'un poble és una qüestió democràtica i un pas enrere sempre hi ha esperança. La nostra lluita ve des del respecte i la constància. Qui va decidir que aquesta terra és seva? Els mateixos que controlen el volum de la cartera. Els que dicten lleis per ells, no per nosaltres. Els que volen molts diners a costa d'altres. Guerres que comencen matant i no frenen. Fa 60 anys hi havia sang al terra pel simple fet de no pensar com els que governaven. I ara no hi ha sang, hi ha terrorisme social. Des de ben petit que jo m'estimo Catalunya. Som la seva gent, la seva terra i la cultura. Banyada de respecte i de solidaritat. La bandera està pintada per Sant Jordi Matadrats. Un país amb grans ferides al llarg de la seva vida. Conseqüència de lluitar contra el govern patriarcal. Però el seu poble encara lluita dia a dia als carrers. No ens faran enrere, seguirem fins al final. Es un sentimiento, una forma de creer, un derecho básico, las formas de vencer, un orgullo latente, la magia en el ambiente de vivir en libertad y compartirlo con tu gente. Això no són esports, ni política ni ciència, una lluita interna que es viu amb paciència. Tradició i cultura, el bé de ponent, revolució social i Catalunya independent. A l'estat ens està robant la identitat cultural, pintant aquest mural, senyora, tardanas y gregones, el burro catalán y muchos cabezones. Castellers fan castells, a la luna llegaréis, los del pueblo lo sabéis, ¿qué es lo que queréis? Yo quiero libertad para todos los pueblos reprimidos, Palestina, el Tíbet y todos los vencidos. Y da independencia, y da independencia. Independencia para los pueblos reprimidos. No queda más paciencia por los sueños destruidos. Ya veo vuestra... El treball de la traductora per sords és la que veritablement mereix un sou. Fuera los complejos, ya llegó la sangre nueva. Salgamos del Edén como hizo Adán. Construyamos un país, un estado independiente. Están politizando los sentimientos de la gente. No soy muy creyente, pero tengo fe de que algún día con mis ojos lo veré. Despierta tus sentidos, corre, sal y lucha por tus derechos, enciendo aquí la mecha. Rodarán cabezas al estilo la francesa. Que no sigui racista, ni viure
en un país que no sigui capitalista. Vull viure en un país que no sigui masclista. No volem més mentides ni més corrupció. Estem cansats ja de cedir, que no demanin ni perdó. Què dirà la gent? Catalunya independent. Una reacció directa a les farses del govern. No podrá callar el mensaje que amenaza con ser un referente para abrir todas las mentes, cuestionar la Constitución y ser independientes. Yo, no sé vosotros señores, pero me siento engañado. La República nos la han robado, el franquismo y su golpe de Estado. No puedo estar callado, a mí no me han manipulado. Tots per la qüestió de la llibertat, la família, la nostra terra. Pero no vale la pena ni la muerte ni la guerra. Como una hoja de otoño que a la rama se aferra. Lucha por tu libertad, es la misma idea. Hay que poner las cosas en su lugar. El parlamento de parásitos debemos purgar. No quiero vuestra transición, no. Tampoco vuestra represión. Libertad de expresión. Un Estado sin Borbón, un Estado sin nación. Independencia. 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 Todos juntos. Independencia. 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 ¿Qué pasa, Peña? Doncs pot semblar una mica lleuger, però això potser ajuda molt a fer arribar el missatge independentista a un col·lectiu, a un gran col·lectiu de gent que ni li passava pel cap. Per tant, també és important que l'independentisme s'expressi de totes les maneres possibles per arribar al màxim de gent possible. En fi, moltíssimes gràcies a tots. Crec que tinc agulletes al braç. Ha sigut un èxit absolut. Suposo que s'acomiaden. Ara cloure l'acte, clourem. La coronela farà una ofrena al general Moragas, el seu gust és aquí, i acabarem cantant els segadors com a final d'acte. Coronela. Escoleu-vos! Ara ha baixat molt. Hi ha hagut un moment del màxim. Ara estem a 4 segons. Clar, estan fent l'ofrena i no ho estic gravant, però és que hauria d'anar cap allà, no? Espera. Vaig cap allà? És que no sé què estan fent. Deixeu allà i pilleu com sempre. La gent comença a cantar els segadors de forma totalment espontània. Superba, bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Ara és l'hora, segadors, ara és l'hora d'estar alerta, per quan vingui un altre juny, esmolem ben bé les eines, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals, que tremoli l'enemic, en veient la nostra ensenya, com fem caure espigues d'or, quan convé seguem cadenes, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Visca Catalunya! Visca la terra! Unes
l'estelada amb l'Hospitalet. Anem a buscar unes paraules, Toni. Ara la Coronela i anuncies que tanca. Sortirà pel mig, pel mateix passadís per on han entrat. Sisplau, si podeu deixar-nos una mica de Anem a buscar Toni Albà, li demanem unes paraules ràpides. Toni, moltes felicitats. Acomiada't dels... Hem tingut fins a 1.400 persones en directe i un total de 6.000. Vinga. Res. Escolta'm, estic molt content que tothom hagi participat en aquest pregó tan especial, en aquest pregó alternatiu. Moltes gràcies per haver-nos seguit. Aquí he tingut a riure una estona i a dir coses que s'havien de dir i ja està. Doncs moltes felicitats, ens ha agradat molt, ha sigut un èxit absolut. Gràcies. Molt bé, gràcies a tots els que ens heu seguit al directe.cat. Com us deia, hem tingut més de 6.000 persones mirant-ho, 7.900 em diuen, el pic més gran que jo hi podia veure eren quasi 1.500 persones, 1.400, èxit absolut. Evidentment, aquesta quantitat de gent reflecteix amb la gent que hi havia aquí, moltíssima. Jo estava a primera línia i per tant no us he pogut mostrar una imatge més àmplia, més gran, però la plaça aquí a Pla de Palau estava plena, un pregó carregat d'ironia, carregat de missatges, un pregó contundent i realment ha estat molt bé. Res, moltes gràcies a tots. Jo ara vaig a fer la notícia per obrir demà el directe. Per tant, ens veiem, gràcies, retuitegeu, seguiu-nos, visca Catalunya Lliure. Som-hi, gràcies a tots. Adéu, adéu.